infatti! Sono che non passeresti, non raccogli la sicuramente! Va molt bé, ja hi ha molta gent que t'ajudarà a netejar els carrers. Sí, sí, neta, ha sigut una bona idea. Us heu de fer cura de les mascotes que adopteu. És un compromís. És de tothom i s'ha de respectar. Si tots contribuïm una mica, podem fer que sigui un espai millor. Siga Civi! La ciutat és com si fos casa teva. Tu pintes les parets de l'estació de casa teva? No tens raó, ara ho borraré.